potser que ens deixeu una mica de sol, una mica de llum, i els teus faran dir d'acord, d'acord, d'acord. Baobab, a veure si aquest baobab ja. Baobab, sisplau, podeu deixar escletxes perquè passi la llum i perquè tothom, tots els animals puguin viure? Fixeu-vos bé que van contestar els baobabs. Varen contestar: no! A veure com ho dieu. No! Varen dir: ni parlar-ne. Som els meravellosos baobabs. I fem el que volem. S'havien tornat orgullosos i vanitosos, i diu que els déus es van enfadar tant que van comptar fins a tres, una, dues i tres, i es va sentir una mena de tro. Ara tornaré a comptar tres. Quan digui tres, em podeu fer un tro molt gran, una mena de tro? No! Espera't! Quan digui tres, d'acord? Va! Una,